crec que és una bona iniciativa i és una manera de que nosaltres, els futbolistes del país, doncs, col·laborem amb alguna cosa. I aquesta solidaritat, no, amb els equips que juguem nosaltres, no, l'Inter d'Escaldes i el Vallbans Santa Coloma, que són els equips que els hi hem proposat i ràpidament ens han dit que sí, que el que necessitéssim, no? I nosaltres molt encantats. Com a representant de l'Inter i un dels jugadors de la Lliga Andorrana, doncs molt content de poder col·laborar en aquest projecte i d'ajudar a les dues associacions, i que crec que en l'esport això doncs, hauria de tindre més ressò i poder, tant de bo com han dit Juli i Hilde, doncs, que altres clubs s'uneixin a la causa. Vam trobar que la idea era molt bona, que l'esport estigui al costat de les associacions del país que ho necessiten i que es puguin recolzar, ens permet sobretot tindre molta visibilitat i a més donar-nos visibilitat a llocs que normalment no hi som. Aquestes samarretes a final de la present temporada doncs, siguin o venudes o subhastades amb els beneficis que es treguin d'aquestes ventes o subhastes, doncs vagin a les associacions, ja sigui a Uteo o a Sanca, per ajudar en els seus projectes. I la veritat que la iniciativa està anant força bé, no? Estem contents, esperem que duri. La veritat que la nostra idea és que amb el temps vagi continuant, perquè al ser material així esportiu, doncs, cada temporada, sigui l'esport que sigui, doncs, canvia, i hi ha molta gent molts seguidors i aficionats que volen tenir coses d'aquestes, i crec que un mitjà com el nostre, que la seva finalitat és ajudar, doncs és sempre benvingut. Serem més!